Escolti, li aniria bé amb, a Catalunya que tingués ambaixadors a tot el món? Home, a veure, a Catalunya ambaixadors al món ja els té. Jo m'he passat tota la meva vida professional a la ratlla de 45 anys defensant els interessos de Catalunya pel món com part de la defensa dels interessos d'Espanya, que és el que he fet durant 45 anys. Ja hi són aquests ambaixadors. Ara sí que veig que és molt diplomàtic. Perquè no, la següent pregunta que li he de fer és dir, vostè com el veu? Com l'ha vist, però sobretot com el veu des d'aquí, el procés que ha començat Catalunya, no? Impulsat per l'actual govern. A veure, està clar que jo m'he marxat d'aquí a principis de l'any 11, he tornat ara, aquest estiu passat, 2 anys i mig després, i he trobat una Catalunya molt diferent de la que vaig deixar. Hi ha hagut un canvi a la mentalitat de molta gent molt significatiu. Crec que això s'explica per una sèrie de coses. Una d'elles, evidentment, tot el procés de l'Estatut, tot el procés de l'Estatut, que crec que ha influït molt amb el canvi de la mentalitat de la gent. Jo, com deia, m'he passat tota la vida professional defensant els interessos d'Espanya per aquests mons de Déu i els interessos de Catalunya com a part d'Espanya. Doncs jo l'esquema que tinc a dintre del cap, evidentment, és aquest d'una Catalunya dintre d'Espanya, i a mi està clar que jo no sé veure Catalunya sense Espanya, Espanya sense Catalunya. De tota manera, vostè que ha vist tants canvis al món, d'acord, hem parlat de la Xina, però n'ha vist més, quina anàlisi en fa de com creu que pot acabar aquest procés? El futur és imprevisible, això ningú ho sap. Jo diria el següent, jo pel meu, no solament per la meva feina, sinó pel meu tarannà, soc de, bueno, d'arreglar les coses i de trobar-te en situacions, interessos diferents, de vegades contradictoris, i mirar d'aproximar tot allò fins que es troba un punt de coincidència. Això és la meva feina. Jo, d'altra banda, com hem dit, vaig treballar una colla d'anys amb el Suárez. Aquells anys de la transició, això és el que es va saber fer. Trobar uns punts de coincidència, unes negociacions a on jo cedeixo perquè tu també cedeixis, i al final ens trobàvem en un punt determinat. Amb el resultat d'allò que es va fer durant la transició, és a dir, la Constitució de l'any 78, s'ha viscut una colla de dècades molt tranquils. Els catalans, durant unes quantes dècades, crec que la gran majoria dels catalans s'hi han sentit còmodes. Evidentment, aquesta situació últimament ha canviat, i avui ja hi ha molta gent a casa nostra que s'hi sent incòmoda. Doncs jo dic que la gent parlant s'entenen. Em quedaria amb allò que va dir el cap de la Generalitat, de no faré coses il·legals, i amb allò que va dir el cap del govern espanyol, de hi ha una oferta de negociació sense data de caducitat. Es pot dir que després una banda i una altra això ho han matisat, però jo em quedo amb aquestes dues frases, i crec que a partir d'aquí Madrid i Barcelona sentats en una taula pues han d'entendre i han d'arribar a definir un marc de convivència en el que tots hi capiguem. Jo això és tal com ho veig, sincerament. Ha tornat a buscar coincidències des de les discrepàncies com a bon diplomàtic. Eugeni Bargolat, moltes gràcies per aquesta sàvia visió del món que ens ha ofert. Gràcies. Molt content d'haver estat aquí, Josep.